és que he anat de cul i he arribat ara. Un moment. Tot això vas ser tu? Sí. Uau. Però si semblen fotos. Hòstia. Allò és la nostra classe, no? Sí. Uau, vaya passada. Quant val? Com? Que quin preu té, si no veig el preu. El vols comprar? Sí, home, clar, això ho hem de penjar. És la nostra classe, tia. Que guai. Estic molt orgullós de tu. Gràcies. Per què? Tens alguna cosa a la butxaca del pantaló? Sí, uns crackers, però... Vols un? No, gràcies.